Jo arranco amb una mirada a la natura, al cap als 60, recollint uns troncs, unes pedres, no? Aquesta anàlisi que també era una manera de fer art molt centroeuropea, i passo per una etapa molt més geomètrica, radical, per acabar tornant a la natura o al paisatge. No? I això ens va donar un guió on doncs, hi ha una peça molt referencial que s'anomena Tronc Espai Terraïna, que és una vitrina on hi ha una sèrie d'eines, entre cometes, a partir d'un tronc fos que remeten a uns instruments amb unes eines i està ficat en una vitrina a la manera com d'un museu de ciències. Això ens va portar a també parlar, a pensar en el títol, revers en vers, a parlar del concepte també d'espai, no? Per no parlar també d'aquesta idea moderna de l'escultura que s'ocupa, desocupa i demés, em va semblar, a partir d'una frase de Jean-Luc Godard, que diu, si filmem una cosa que ens agrada, la filmem per l'esquena, en qualsevol cas, si no podem filmar d'esquena, la filmaríem de cara, però pensant que hi ha una esquena. Passem per un moment on també hi ha una anàlisi d'aquesta idea de la natura que defineix amb una geometria molt rigorosa, que ve a ser un homenatge a l'escultura espanyola també dels anys 50-60, que és el Xavier de l'Oteiza, que passa per un plantejament meu molt dur també, que són les planxes d'acer, al nord-sud, a la peça 2, ni. Una vegada acabat el segle d'acer, doncs reapareix una altra vegada aquest concepte de natura. Realment, on em plantejo és, en un moment que podríem també parlar de l'espai, com a trànsit, com a escultura o com a vivència, és el viatge com a element bàsic. No? I això ens porta a jo diria, a unes imatges, a unes fotografies, i a uns dibuixos que es podrien entendre com uns quaderns de viatge, on hi ha doncs, fotocòpies, fotografies, dibuixos de planos, de mapes, de llocs recorreguts, de rutes i de derrotes que es fan quan viatges, i també d'un tipus d'escultura que ja no és tant escultura com a tal, com a objecte, sinó són escultures que remeten a un tipus de kits, que doncs, on pots trobar doncs, és l'homenatge a Giovanni Anselmo, doncs és un carro amb unes rodes, on hi ha doncs, una falca, un nivell, uns planos, uns rodets de fil, on serien una sèrie d'elements o d'eines o d'estris que et serveixen doncs, per mesurar, per referenciar, etc. No? I això ens porta poder, a l'última peça de les últimes sales que tanca aquest circuit, que és uns perfils, unes siluetes, on remeten el que és un punt de fuga. No? En perspectiva, un punt de fuga seria doncs, aquest punt que tu claves una mirada, que seria aquest punt que tu dirigeixes per trobar un camí. No? I la peça que tanca, que també és interessant anomenar-la, poder, amb aquest circuit, és la peça que està al passeig, que es diu NNO, majúscula, que és la clau NNO, és cara, o sigui, nord-noroest, que és unes cortines de feltre que al mateix moment que estan dibuixant un perfil d'una muntanya, unes cotes, unes acotacions, la idea de cortina també és aquesta part màgica, opaca, doncs, que una cortina per un cantó et tanca, no? Però també si l'obres o si et pots colar per darrere, no? Té aquesta doble ambigüitat de la cortina i de l'obra.